Així que amb el no a la ment i amb la intenció de guanyar experiència en càstings i perdre la vergonya, em vaig presentar a un programa anomenat Eufòria, no sé si us sona. Vaig passar la primera fase del càsting, la segona, la tercera, la quarta, fins que vaig aconseguir entrar al programa. Vaig entrar amb moltíssimes ganes i il·lusió, però no us mentiré, també tenia por, moltíssima por. Por de que els fantasmes del passat tornessin a aparèixer. Por que el toc volgués atacar de nou, alimentat per l'estrès i els nervis. Por que la gent es rigués a mi. Por també de fer-ho malament i marxar aviat, perquè després de tant esforç volia viure al màxim l'experiència i aprofitar l'oportunitat d'aprendre de tantíssims professionals. Jo només volia passar de la gala 1, després de la 2, la 3, la 4, i al final vaig estar fins la gala 12, semifinalista. Crec que al cap i a la fi no va anar tan malament, oi? Però sobretot el que em va anar millor va ser per aprendre encara més sobre mi. He crescut molt artística i professionalment, però sobretot com a persona. He après a preocupar-me només per les coses que sí que puc controlar, a gestionar els nervis sobre l'escenari, a canviar ràpidament d'emocions quan ho necessitava, a creure en mi i acceptar els reptes com allò que són, oportunitats per explorar noves facetes desconegudes, fins i tot per a mi. Vull fer un especial esment i enviar una abraçada enorme a les meves companyes i als meus companys d'Eufòria, que han sigut un suport incondicional i supernecessari per mi, i sense voler-ho ens hem convertit en una petita gran família.